Bé, benvinguts als presents que ens acompanyeu en aquesta conferència, també els que ens veuran després en el canal YouTube de la SAC. Estem a punt de començar el cicle de conferències d'aquest any i doncs aquest any l'Assemblea General de Socis va decidir que parlaríem, el lema de l'any seria els 30 anys de la mort de l'Hannah Arendt, pel que implica el seu pensament, i també els 850 anys de la signatura de la segona Concòrdia d'Andorra, dels habitants d'Andorra, de tots els habitants d'Andorra, de tots els caps de casa, amb el bisbe d'Urgell. Això no ho parlarem avui, però durant l'any sí, i doncs comencem aquest cicle amb un esdeveniment que aquí només es veu molt de tant en quant. La darrera vegada que vam parlar d'un eclipsi de sol que s'anava a produir el mes d'agost del 1999, vam fer també una conferència que està publicada i aquest any tornem a tenir un eclipsi de sol el mes d'agost, el 12 d'agost, entre altres eclipsis de sol i de lluna que es produiran, i hem pensat que també ho havíem de recordar i veure què hi podem fer per aprofundir en aquesta temàtica. Tenim el conferenciant, que és l'Alan Koeck, que és enginyer superior en informàtica, màster en programari lliure, llicenciat, doctor en Societat de la Informació i del Coneixement, en aquest àmbit, i també és llicenciat en Estudis d'Àsia Oriental, màster en Història Antiga de la Mediterrània, bachelor en Dret i màster en Fiscalitat. Com veieu, a l'Alan li van les xifres i procurem que ens faci partícips una mica de les seves idees en una conferència. Ell és ha estat professor d'informàtica al centre de batxillerat de l'Escola Andorrana des que es va crear el centre de batxillerat i actualment hi ensenya enginyeria. És també cap de la secció de noves tecnologies de la Societat Andorrana de Ciències i ha tingut altres càrrecs i altres participacions en els estudis d'ensenyament superior. I el que ens parlarà l'Alan en aquesta conferència, de la qual veieu el títol, sembla que per la vida del nostre planeta, tots aquests milers d'anys que van des dels megàlits fins als ordinadors és una bufada perquè el planeta ha anat fent la seva vida durant milers d'anys sense la intervenció de l'home. Però aquest tema dels eclipsis sempre ha fascinat a la humanitat en tots els períodes de l'antiguitat i també d'avui dia perquè ja s'estan organitzant excursions i activitats per veure l'eclipsi aquest dia 12 d'agost. I sense donar-hi més voltes, li passaré la paraula a l'Alan Koeck perquè ens expliqui com s'ha fet aquesta transmissió d'informació entre una època tan antiga fins a l'actualitat. Endavant. Moltes gràcies, Àngels. Moltes gràcies a tothom per ser-hi. Tranquils, no faré gaire esment de matemàtiques. Hi haurà algun concepte, però ni una equació. O sigui que ningú agafi por abans de començar. A veure, anem a començar una mica per parts, perquè aquest any realment serà un any molt interessant del punt de vista dels eclipsis. De fet, ja vam començar fa 2 dies. Fa 2 dies, el 17 de febrer, vam tindre el nostre primer eclipsi lunar aquest, anular, en parlarem. No sé si l'heu vist una mica a les notícies, hi ha unes fotografies molt xules que estan sortint d'Àfrica del Sud,
d'Antàrtida, potser de la punta sud de Xile, de llocs així, perquè malauradament nosaltres no ho vam poder presenciar. El 3 de març també hi haurà un eclipsi lunar total. Perfecte, que tampoc veurem res. Perquè malauradament es veurà sobretot des del Pacífic, la part sud del Pacífic i una mica l'Antàrtida. Això és coses de la Lluna que de vegades diu, saps què? Jo em ficaré a l'altra banda del planeta i tu no el veuràs. Però, com l'Àngels ha avançat, per sort tindrem el 12 d'agost un eclipsi solar. Eclipsi solar que també diria una altra cosa. Serà l'únic eclipsi solar de tot aquest full de dades que tinc aquí, que són tots els eclipsis solars que tindrem aquí a Andorra durant aquest segle. Només hi ha un eclipsi total, amb tot el segle. I el tindrem el 12 d'agost. I el veurem des d'aquí. Espero, si el temps ho permet. I també el 28 d'agost tornarem a tindre un altre eclipsi lunar aquesta vegada que també podem veure en unes condicions una mica... que ara us explicaré. O sigui que realment serà un any bo. Per qui vol caçar eclipsis, aquest any serà un any interessant. Per aquí, més que parlar dels eclipsis mateixos, el que m'agradaria parlar una mica de la part històrica, de la part humana, de quan és i com és que la gent han arribat a buscar, a caçar els eclipsis, a determinar i a predir quan es faran en el futur. Doncs començarem molt enrere, llavors anem avançant una mica, passarem una mica de temps amb els grecs, amb el cristià, i després una mica la física una mica més moderna, i farem unes previsions per enguany. Aquí, només per començar, us he posat aquí a baix a la dreta una reproducció del disc de Nebre, molt conegut. O sigui, estem aquí al Calcolític, finals del Neolític, principis del Calcolític, on ja comencen a aparèixer uns símbols que no sabem massa ben bé què representen, però podrien representar perfectament les estrelles i potser aquí tenim algun sol i potser alguna lluna, no sabem. Clar, en aquell moment la gent encara no escrivien, però segurament sí que miraven cap a dalt, cap al cel que ens envolta. Llavors, si voleu, m'agradaria començar a prop de casa dels meus pares, a Irlanda, Cundénavy, que és just al nord de Dublin, on hi ha un conjunt megalític, Brunaboina, que és conegut, primer per ser més vell que Stonehenge, 2 punts d'Irlanda, i a part d'això, també per tindre una configuració que el dia del solstici de l'hivern hi ha un raig de sol que entra just per la porta i se'n va a parar a la cambra de les tombes. És bastant espectacular, el solstici d'hivern. També sabem molt bé que Stonehenge a Anglaterra, a Wiltshire, també té una sèrie d'alineacions de les pedres que sí que marquen bastant bé el que siguin les posicions màximes del Sol al moment de néixer, de la Lluna també, i tot aquest mecanisme fa que sigui relativament conegut, que es pot fer funcionar com mecanisme per detectar els solsticis d'hivern. Allà no treballen gaire els solsticis d'estiu, però podria ser una mica el mateix mecanisme si volguessin. Aquí, per exemple, us he posat el que seria l'esquema de Brunaboina perquè veieu la típica cambra megalítica amb un passadís d'entrada molt allargat i just per sobre l'entrada, no s'ha representat aquí, però just per sobre l'entrada hi ha un forat per on entra el sol al matí del solstici d'hivern. Ara, hi ha una cosa que cal dir. Amb aquestes estructures megalítiques no hi passarà gaire temps. Per què? Perquè mecànicament podia servir perfectament per predir eclipsis, però eclipsis no, solsticis, però no eclipsis. Per què? Perquè els solsticis és alguna cosa que concerneix només la Terra amb la seva òrbita, i el Sol, lògicament, però on no intervé la Lluna. Mentre que l'eclipsi sí que hem de fer intervenir l'òrbita de la Lluna i, malauradament, aquesta senyora Lluna està una mica inclinada respecte a l'òrbita de la Terra, cosa que fa que els càlculs són considerablement més complexos. S'ha d'anar calculant una mica amb el temps, s'ha d'anar comptant amb el temps i, malgrat algunes teories que han sortit relatiu a Stonehenge, que possiblement podria preveure eclipsis, francament, el consens del món acadèmic actualment és que no podien preveure eclipsis. Solsticis, sí. Calculadora celestial, sí, però eclipsis, no, malauradament. No en aquell moment, encara no. Aquells que sí que ens han transmès bastant el tema dels eclipsis són a la vegada els babilonis i els egipcis. Els babilonis i els egipcis que comparteixen diferents factors, no? Són civilitzacions que han nascut a la vora
d'un riu important, l'un com l'altre, i també civilitzacions que començaven molt amb el tema aquest de l'agricultura, cosa que implica una dependència de l'aigua i de la crescuda dels rius. Doncs aquí ja tenim una certa cura, un cert interès que han de tindre amb els fenòmens aquests repetitius, els fenòmens celestes, però també terrenals, no? dels cicles de l'hivern, dels cicles de pujada i baixada dels rius, de tot allò que es pugui observar per un interès molt pràctic de anem a veure quan és l'hora de fer la plantació dels cereals de cara a l'any que ve, de manera a estar segurs a poder menjar. Cosa que probablement pels que eren més nòmades, més pastoralistes, potser no era tan important, però a partir del moment on s'has establert físicament en un lloc i tens dependència de l'agricultura, efectivament és una cosa que necessites. Clar, també podem recordar que aquestes civilitzacions babilònies, egípcies i d'altres per aquella zona del Mitjà Orient eren civilitzacions que depenien sobretot de l'agricultura, però que també tenien una producció molt important de carn, essencialment els ovins i els caprins, no? I clar, aquí sempre tenim certes èpoques de l'any on tenim els ramats que comencen a fer els xais sistemàticament i, clar, a partir del moment on saps que hi ha aquest fenomen regular cada any que cau més o menys per aquesta època, lògicament tot allò ens desperta un interès pels fenòmens astronòmics i els puguin intentar preveure a l'avançada. També, quan tenim aquest interès, lògicament intentem explicar el per què. Per què el sol és més calent a l'estiu, més fred a l'hivern, perquè puja més, perquè baixa més, perquè la lluna es mou d'aquesta manera i perquè es produeixen els eclipsis. Són preguntes que neixen a partir de l'observació. Clar, quin és el problema que tenim? El problema que tenim, o que podien veure els babilonis, sense massa instruments, de fet, és que podien veure que els eclipsis solars, o sigui, quan tenim el sol que en un moment donat està brillant tranquil·lament al cel i de cop hi ha un objecte que es diu lluna que ve i s'interposa entre el sol i nosaltres. Eclipsi del sol. La lluna tapa el sol i això sempre s'observa de dia. I això és una cosa que els babilonis i els egipcis ja veien. I després veien que hi havia una altra categoria de fenomen que era l'eclipsi lunar. I clar, l'eclipsi lunar ja entenien que era una cosa una mica diferent, perquè aquí igualment hi ha un eclipsi, hi ha alguna cosa que tapa, que sobreposa davant d'una altra cosa, però no és ben bé el mateix. Per què? Perquè amb l'eclipsi lunar s'observa de nit. I també sovint, pràcticament exactament, a l'època de plena lluna. I per què? Perquè alguna cosa, ara sabem que és la Terra, s'interposa entremig entre el Sol i la Lluna i no ens tapa la Lluna de la llum solar. Doncs, a partir d'aquesta simple constatació, ja comencem a tindre alguns elements per predir més o menys de manera molt, molt vaga quan és possible que es produeixi un eclipsi, solar o lunar. I clar, aquí és quan comencem a tindre alguns petits problemes d'inclinacions de les òrbites. Que és el següent. Ràpidament, què tenim? Sol al centre, la Terra que envolta el Sol i la Terra que envolta el Sol en un pla, el pla de l'òrbita terrestre, d'acord? Que no és ben bé el pla de l'eclíptica, però quasi, és molt semblant. I després tenim la Lluna. I què fa la Lluna? La Lluna fa voltes al voltant de la Terra, però amb una inclinació. Si l'òrbita de la Lluna fos dintre del mateix pla que l'òrbita de la Terra, el càlcul i la previsió dels eclipsis seria molt més fàcil, perquè tot passaria dintre del mateix pla i regularment, a cada vegada que la Lluna passés entre el Sol i la Terra, tindríem un eclipsi de Sol, igualment regularment, a cada vegada que la Lluna passés al darrere de la Terra, a l'exterior de la Terra, tindríem un eclipsi de Lluna. Però no és així. I per què no és així? Perquè hi ha aquesta inclinació de l'òrbita de la Lluna. Què fa? Que si nosaltres volem que hi hagi una sizígia, tradueixo, una alineació dels tres astres, Sol, Terra, Lluna, o Sol, Lluna, Terra, sizígia, he practicat per pronunciar-lo, ha de ser en alguns llocs concrets de l'òrbita de la Terra. No es pot produir en qualsevol lloc. O sigui, com veieu, aquí
més cap al centre, les dues posicions més centrals, és possible que en algun moment tinguem la Lluna que justament passi en la línia entre la Terra i el Sol. Però si ens posem a la posició completament cap a la vostra esquerra o completament cap a la vostra dreta, en aquelles dues posicions, la Lluna mai s'interposarà entre el Sol i la Terra. No és possible, a causa d'aquesta inclinació. I això fa que els càlculs siguin bastant més complexos, segurament més complexos d'allò que els babilonis i els egipcis podien arribar a fer. Ells què sabien fer? Sabien comptar. Què sabien comptar? Sabien que l'òrbita de la Lluna al voltant de la Terra, aquesta òrbita es repetia respecte a les estrelles amb un cicle sideral respecte a les estrelles de 27 dies. Això ho podien comptar perfectament. També veien que la Lluna també tenia un període, un cicle sinòdic. Aquest què és? Això és el temps entre el moment en què la Lluna es posiciona entre el Sol i la Terra una vegada fins a la pròxima vegada. No és de 27 dies, és de 27 i una miqueta més, 29 dies i mig. Per què? Perquè mentrestant la Terra s'ha mogut una mica amb la seva òrbita. Si tornem a la diapositiva anterior, què ens passarà? Ens passarà que aquests cicles sinòdiques s'aniran produint cada 29 i pico de dies, mentre que els cicles siderals cada 27 i pico. Per què és això? Aquí es veu gràficament, perquè el pla de l'òrbita de la Lluna es manté sempre igual respecte a les estrelles. Per això que sempre està inclinada de la mateixa manera. No està inclinada cap al Sol ni lluny del Sol, simplement està inclinada respecte a les estrelles. Perdoneu, un constipat molt fort. Continuem. Quin és allò que han pogut observar? Han pogut observar que si tenim un cicle de 27 dies i un cicle de 29 dies, aquests dos cicles junts aniran a produir un cicle molt més llarg en què els eclipsis de la Lluna i del Sol s'aniran repetint més o menys. Per què? Perquè hi ha un factor comú que succeeix cada 18 anys i 11 dies i escaig. Aquest cicle de Saros, que es diu, que ja van observar els babilonis, és de 223 mesos sinòdics o 241 mesos sideris, pràcticament exactament, l'un com l'altre. No és del tot exacte, però és molt semblant. I què fa? Fa que cada 223 mesos sinòdics esperem tornar a trobar la mateixa configuració dels eclipsis, o cada 241 mesos sideris. Això què vol dir? Això vol dir si estem presenciant avui un eclipsi, probablement d'aquí 18 anys, 11 dies i un terç en tornem a veure un altre. I així successivament. Això és una informació que segurament matemàticament no eren capaços d'explicitar exactament, però sí d'observar. Observar de manera pragmàtica aquesta repetició dels eclipsis. Cicle de Saros. Fins aquí més o menys el que van poder fer. Però, això sí, la part cosmogònica d'explicar una mica el seu món amb la naturalesa van entrar amb les mateixes explicacions mitològiques més o menys que comencen a sortir amb moltíssimes civilitzacions. I el seu cas, per exemple, aquí he posat, per exemple, no? El cas egipci, tenim el déu del sol, el déu de la llum en general, que aquí el trobem a forma d'un gat amb el seu espasa o ganivet o el que sigui, que està matant la serp Apòfis en grec, que era la serp que de tant en quant, cada 11 anys, 11 dies i un terç, l'anava a intentar mossegar. I normalment què passava? Que la serp negra intentava mossegar el sol, li retallava un tros, però en acabat sempre és el sol que guanya i acaba matant la serp i torna a brillar amb el seu disc ple i l'ordre normal de l'univers és restablert. Un moment potser una mica preocupant, no? Quan no sabem explicar ben bé què és un eclipsi, sabem que succeeixen, podem calcular els dies, però sempre devia haver-hi aquest petit coquet de dir, i si aquest eclipsi és el nostre últim perquè malauradament la serp Apep
aquesta vegada potser guanyarà, ui. Resem ara a veure si és prou fort per vèncer. Així, el cas dels egipcis, com moltes altres religions. Si voleu, per quedar una mica a prop, continuem una mica amb els grecs, i els grecs d'època clàssica els agradaven les paraules, el logos, no? I anomenaven tot. I, entre altres coses, van fer servir aquest verb, l'ecleipo, doncs, que vol dir desaparèixer, no? Per formar la paraula derivada, l'eclipsis, la desaparició. I doncs, clar, un eclipse què és? Un eclipsi. És una desaparició d'alguna cosa. Llavors, els grecs també afinaven bastant amb el que és l'observació. I aquí ja vam poder veure això dels 18 anys i 11 dies i un terç. I aquest un terç és important. Per què? Perquè van poder visualitzar, perquè aquesta gent també sabien que el planeta és una bola, és esfèrica, no com alguns moderns terraplanistes. Ells sabien que la Terra era una esfera. I doncs sabien que era una esfera amb rotació. I sabien que amb 18 anys i 11 dies feia un nombre sencer de rotacions, però dona-li un terç de dies més i, clar, amb aquest terç de dies la Terra fa un terç de rotació. I llavors, a partir d'allà, van ser capaços de raonar, de dir, molt bé, el cicle de Saros, aquest dels eclipsis, es torna a reproduir a cap de 18 anys, 11 dies i terç, però no es veurà els eclipsis de la mateixa manera en el mateix lloc, sinó que al pròxim cicle de Saros es veuran exactament un terç de planeta més lluny. I a cap de 2 cicles de Saros, 2 terços de planeta més lluny, i a cap de 3 cicles de Saros tornarem al mateix lloc i tornarem a veure els eclipsis quasi exactament al mateix lloc d'on els vam observar fa 54 anys, o sigui, fa 3 cicles de Saros. Com veieu, els grecs clàssics, de l'època clàssica, han hagut de no només fixar-se molt bé, calcular molt bé la llargada dels cicles dels eclipsis, observant-lo, sinó també apuntant-lo, perquè aquí estem amb durades ja una mica considerables, 54 anys, per fer una exeligmos de 54 anys ja és bastant llarg. Potser un mateix astrònom el podrà observar tot ell, potser, si viu molts anys, però probablement aquí és una feina no d'una generació d'astrònoms, sinó de diverses generacions d'anar apuntant i escrivint allò que havien observat. Al mateix temps, van començar a fer algunes millores, unes millors aproximacions, perquè malauradament el cicle de Saros exactament no és aquest número, és aproximat. Doncs què han trobat? Han trobat algunes aproximacions una mica millors. El mètode d'Atenes, segle V, abans de la nostra era, lògicament, va trobar el cicle metònic més precís, no? Més de 10 vegades més precís que el cicle de Saros, i una mica més tard, un segle més tard, el càlib de Cízic, que està a l'Àsia Menor, però de parla grega en aquell moment, va trobar el cicle calípic de 76 anys, que encara aproxima encara més bé la llargada de l'any i a partir d'allà la precisió dels càlculs i de les previsions del cicle dels eclipsis. Aquí hi ha un apunt. No sabem massa si era del tot real o no, però es diu, més aviat, els historiadors grecs més tard van dir que el Tales de Milet, de fama de geografia, però de geometria pels alumnes de matemàtiques de secundària, el Tales de Milet, aquest any 586 abans de la nostra època, o sigui, segle VI, abans del cicle metònic o calípic, sembla que ja hagués previst un eclipsi fent servir només el mètode de Saros. I aquest ja seria el primer documentat per escrit a Occident. Això és el que han dit els historiadors posteriors. Bé, potser és veritat. Llavors, a principis del segle XX, o sigui, 1900 i escaig, comencem a trobar unes restes arqueològiques interessants i una part d'elles es troben sota la mar. Aquell any, 1901, es va trobar just al costat de l'illa d'Antiquíthera, que està just aquí al mapa on veieu, no? Entre a dalt, una mica cap a l'esquerra teniu just a la punta del Peloponès i l'illa de Quíthera, i després a baix a la dreta teniu l'illa de Creta, just més o menys entremig teniu Antiquíthera. Doncs allà uns submarinistes estaven buscant esponges i van trobar un vaixell enfonsat.
vaixell del segle II de la nostra era, del segle II abans de la nostra era, que portava tota una sèrie de tresors, sobretot estàtues. Unes estàtues bastant conegudes, bastant interessants. Però llavors, remenant, entremig, van trobar una cosa que a primera vista semblava un bloc de gres, no? De pedra calcària, així, format potser alguna mena d'argamassa, format al fons del mar, amb creixements, i el van tornar a pujar, no? Pensant, això potser té alguna cosa interessant. Un parell d'anys més tard, al Museu Nacional d'Atenes, investigant-lo, van descobrir aquest tros que sembla pedra sedimentària porta com una forma com si fos de roda. Això és interessant. Anem-ho a mirar més. I cuidadosament traient les excrecions calcàries van començar a descobrir que realment sí, hi havia rodes dentades fetes amb bronze. Algunes molt visibles, algunes menys. La cosa va quedar així durant uns quants anys, fins que al cap de molts anys més tard van començar a trobar una sèrie de màquines de rajos X prou grans per provar aquestes peces a dintre, van fer models amb rajos X, van investigar com eren, van poder netejar una mica les peces, van començar a trobar la quantitat de rodes d'engranatges, com si fossin engranatges de rellotge mecànic, que hi havia dintre d'aquest mecanisme. Estem parlant d'un mecanisme del segle II de la nostra era que tenia un centenar i pico de rodes dentades. I llavors, clar, el seu dubte era aquest mecanisme, la màquina d'antiquífera, per què servia? I comencen a mirar, i comencen a veure una mica estudiant les relacions entre les dents, nombre de dents amb una roda contra el nombre de dents amb la roda que està en contacte, comencen a trobar unes proporcions molt interessants. Unes proporcions que corresponen a què? A òrbites dels planetes que els grecs coneixien, Mercuri, Venus, Mart, Júpiter, Saturn, i també el cicle metònic dels eclipsis, i també el cicle calípic dels eclipsis. Bé, l'estudi d'aquest mecanisme encara està una mica inacabat del tot, perquè hi ha el material que tenim, hi ha parts que s'han perdut per sempre, no han desaparegut amb la corregió, però hi ha prou elements allà per permetre fer la reproducció aquesta, que veieu aquí, feta amb plàstic de transparents, amb l'acrílic, també hi ha algun altre fet a Londres amb molta cura, amb fusta, i totes aquestes reproduccions, totes tenen la forma on amb una cara hi ha el disc amb les òrbites dels planetes, i després una manivela per fer-lo moure i calcula amb aquell costat i també a la part darrere el cicle de què? El cicle dels eclipsis, que també servien d'altres coses per marcar una mica el ritme dels diferents jocs, dels diferents esdeveniments que tenen al món grec. No només hi havia els Jocs Olímpics, hi havia alguns altres. Aquí al costat, a la dreta, us he deixat una mica un esquema, pels que us agradi la mecànica, un esquema més o menys funcional de com havia de funcionar aquesta màquina. Per l'època, devia ser l'equivalència d'un ordinador de molta potència per l'època. De fet, aquí a Europa no coneixem cap altre exemple de mecànica de rellotgeria tan sofisticada fins ben entrat al segle... Estic temptat de dir al segle XV ja. Perdoneu. Hi ha uns alumnes que m'han passat aquest constipat que els he de dir paraules. Continuem una mica, ja no passem del món grec clàssic al món ja una mica més cristià. Què ens passa a finals de l'imperi romà de l'oest? O sigui, estem parlant aquí segle III per allà, no? Què tenim al voltant del Mediterrani? Sobretot una religió que ha agafat una mica posicions, que és el cristianisme, i com sabem, una de les dates més importants al calendari cristià és la data de Pasqua, que té una determinació, el computus, no? Ha de ser el primer diumenge després de l'equinoxi de primavera. Bé, interessant perquè això ja implica un coneixement mínim astronòmic per poder determinar quan és l'equinoxi de primavera. No és tan evident com això, no? Molt bé. Però, a part d'això, passa una cosa. Per l'equinoxi de primavera, si us recordeu aquella diapositiva on hi havia l'òrbita, el pla de l'òrbita de la Terra i el pla de l'òrbita de la Lluna, justament pels dos equinoxis és quan l'òrbita de la Lluna
talla, intersecta en l'òrbita de la Terra segons la línia dels equinoccis. És justament aquest moment on es produeix. Què vol dir? Vol dir que l'època de Pasqua és una època perfecta perquè es produeixin eclipsis, on hi ha major possibilitat que la Lluna intersecti, estigui comprès dintre del pla de l'òrbita de la Terra i doncs hi hagi la possibilitat de fer l'alineació, la cesigia entre Lluna, Terra i Sol. Això ja implica una certa atenció per aquestes coses. Lògicament, els cristians també han tingut els seus problemes amb què és un eclipsi i què significa dintre un món que, evidentment, Déu ha creat i Déu ha creat de manera perfecta. Aquí tenim una imperfecció que surt. Ja és tema de debat. De tota forma, tenien un altre problema, afegit a això, que és que en aquell moment ja tenien definit que el calendari oficial havia de ser el calendari julià. Malauradament, el calendari julià aproxima la llargada de l'any en 365,25 dies. I no és ben bé això, és més a prop de 365,24-22. Amb la qual aquesta petita discrepància, aquest petit error amb l'aproximació, fa que el calendari julià va perdent dies respecte al cicle natural de les temporades, gradualment, però de manera acumulativa. I això què fa? Fa que una data de Pasqua que m'hem donat era molt clara, molt determinada, va lliscant respecte al calendari oficial, a poc a poc, a poc a poc. I això també és un altre tema a estudiar, tema pel qual els astronòmics, els filòsofs naturals de l'època cristiana també s'havien d'interessar al tema dels eclipsis. No van avançar més que els grecs. Fins i tot es podria dir que van retrocedir una mica, però s'hi van interessar. El problema principal que tenien era un problema de geocentrisme. Perquè, clar, un model geocèntric està molt bé, funciona fins a cert punt, però és falsa. I a més de ser falsa, fa que el fet que, segons aquest sistema, tinguem la Terra al centre del sistema solar, la Lluna al voltant, i el Sol al voltant del conjunt Terra-Lluna, això fa que hi ha uns moviments una mica estranys que dificulten una mica els càlculs. No és tan greu que pels planetes hi ha dificultats molt més grans. Pels planetes, entre altres coses, hi ha el fet que quan un observa un planeta i va seguint la seva trajectòria, just en el moment on la Terra es va aproximant amb aquell planeta, aquí a baix a la dreta teniu una representació de tot el que fa, veiem que el planeta va movent, i de cop canvi de sentit, fa un gir, fa un moviment en el sentit retrògrada, amb l'altre sentit, i després a cap d'un altre temps torna a girar, torna a venir cap endavant. Això, si agafes un model heliocèntric, no hi ha cap problema per explicar-lo. És un simple problema d'alineació de la Terra amb aquell altre planeta, que sigui Mart, Júpiter, el que sigui. Però si és un model geocèntric, hi ha un problema gros, perquè un ha de postular, com part del model, que m'han donat el senyor planeta, s'ha parat, ha fet marxa enrere i ha tornat a avançar. I aquest moviment s'ha d'explicar bé. Van fer una teoria dels epicicles, i aquesta teoria dels epicicles fa que els planetes girin en un cercle al voltant de la seva òrbita. És bastant complicat. Els càlculs són bastant complicats i no sempre corresponen del tot a el que observem. I a part d'això, i a fora d'Europa què? Tota aquesta part de la ciència que de vegades tenim una tendència a obviar des d'una visió purament d'Europa occidental. Les altres civilitzacions tenien exactament el mateix cas que hem vist a Babilònia, Egipte, els grecs. El cas d'estar allà molt sovint establerts al voltant de grans rius, amb un tema agricultural important de la crescuda dels rius, amb un interès pel cel, amb una observació exactament igual que nosaltres. No m'hi atensaré gaire, però sí que podem apuntar, per exemple, al món persa. El món persa, com hem donat, estava molt ben situat entre, d'una banda, el món indi a l'est i, de l'altra banda, el món potser més de Bizanci, de Constantinoble, on encara tenien algun record dels clàssics grecs, el món potser arabo-parlant també, estaven ben bé al nexe de la cultura científica, i allà trobem, com per exemple aquest astrònom Al-Batani, que vivia ell entre Turquia i Síria, malgrat que jo l'englobo amb el que és la civilització més persa, i que va notar ja una cosa nova, que ningú havia dit fins al moment.
I aquesta cosa és que la distància entre la Terra i la Lluna no és constant. La Lluna té una òrbita, avui en dia direm, una mica el·líptica. I això què fa? Doncs fa que de vegades la Lluna està en una bona posició per tapar el Sol, o a l'inrevés, però de vegades la Lluna està una mica massa lluny de la Terra per fer una bona ocultació del Sol i de vegades la Lluna està una mica massa a prop. I quan la Lluna està una mica massa a prop no acabarà d'ocultar el disc solar, sinó que sempre hi haurà una petita part de la llum del Sol que desbordarà pels laterals i tindrem un eclipsi anular. I doncs els treballs d'aquest astrònom, què fan? Fan una mica una primera explicació de per què hi ha eclipsis que són totals, eclipsis altres que són anulars i altres tipus d'eclipsis que podem observar. Va ser un primer pas a notar que, potser no totes les òrbites són totes circulars estrictament, sinó que pot haver-hi una certa variació de les distàncies. També podem parlar del cas dels xinesos. Els xinesos van fer molta observació. Una cosa que sí que feien els xinesos molt bé és escriure. Els seus arxius són segurament els més complets que tenim des de fa literalment milers d'anys. Si estem parlant, per exemple, de dinàstia Han, una dinàstia Han que seria a cavall entre l'any 1, 200 anys abans, 200 anys després, els clàssics d'aquella època ja van intervenir el gos celeste, Tingao, en cantonès, Tiangao, en mandarí, i aquest és una mica l'explicació, igual com la serp Apep dels egipcis, del gos celeste que va i de tant en quant li fa queixalada al sol. I doncs hi ha un tros del sol que desapareix. Clar, això és una mica preocupant. I si és una mica preocupant, què vol dir? Vol dir que s'han de fer cerimònies i s'han d'intentar espantar aquesta mala bèstia que arriba i comença a mossegar trossos del sol. Això no ho volem. Doncs aquestes cerimònies encara continuen fins avui en dia, en part a la Xina, i en part amb altres civilizacions que han acollit una part de la cultura xinesa, com aquí al Japó. Aquest quadre, aquesta pintura amb seda és d'origen japonès, com també ho és la màscara aquí en vermell, que és una màscara que fan servir encara avui en dia al Japó per representar la figura aquest del gos celeste amb els seus orelles, no sé si són orelles, si és pèl, el nas molt allargat i el color estereotípic vermell, perquè no és un gos qualsevol, aquest és un gos celeste, tipus d'ers. No podem obviar les Amèriques, els maies també, maies, inques, azteques, totes aquestes civilitzacions precolombianes també tenien calendaris sovint amb precisions molt superiors als europeus. Els europeus encara havien retrocedit una mica fins al cicle de Saros, els cicles de Metó i de Calip havien perdut una mica, i això ho veiem, per exemple, al cor en Dresden de la civilització maia, segles XI o XII, que té unes taules molt detallades d'observacions d'eclipsis. O sigui, novament estem aquí en un món molt d'observació de què passa. Novament aquí hi ha aquesta preocupació de què succeirà si el sol desapareix. No pot ser res de por. Aquí teniu l'extracte del cor de Dresden, com veieu. Aquesta em sembla que és una reproducció una mica més tardana, però és molt completa i tenim els típics números maies comptant els cicles, comptant els dies. Llavors, clar, tots sabem el que s'han fet d'això, d'aquests estereotips de les civilitzacions mesoamericanes preocupades pels eclipsis de sol i tal. Realment eren tan preocupats com això, com el Tintín vol fer aparentar? Jo crec que algú que és capaç de fer un cor de Dresden o de tindre unes observacions molt precises sabien exactament quan es produiria l'eclipsi del sol. O sigui, aquest estereotip de dir sí, els blancs civilitzadors aniran cap allà i se salvaran de ser cremats a l'estaca perquè tenen un coneixement modern de poder predir l'eclipsi, aquest no m'acaba de funcionar del tot, em trontolla bastant. Molt bé, tornem a Europa. Segle XV. Nicolaus Copernicus torna a posar de moda el model heliocèntric. Molt bé. Ja era conegut des de feia molts segles. Aristarcos de Samos, al segle IV abans, no he posat abans, però abans de la nostra era ja ho sabia, el Copernicus el torna a posar de moda, amb el sentit que ja veu que el model geocèntric no funcionava, havia de ser un model heliocèntric. Perfecte. Novament ja tenim la Terra fent voltes al voltant del Sol i la Lluna al voltant de la Terra.
els càlculs tornen a ser una mica més fàcils de fer perquè podem treure tot aquest muntatge dels epicicles. Ja no hi creiem, els càlculs tornen a ser més fàcils. Un segle més tard, Johannes Kepler publica les seves tabulae i, entre altres coses, publica 3 lleis sobre el moviment dels planetes que expliquem fins avui en dia a classe de física. Jo mateix ho he fet fa 15 dies, no? Perquè són tan importants, i una d'aquestes diu que els planetes fan òrbites el·líptiques al voltant del Sol i aquest coneixement podem allargar, podem estendre a les llunes que fan òrbites el·líptiques al voltant dels seus planetes. El que vol dir, novament, que les distàncies entre planetes i el Sol aniran variant una mica, dintre d'uns límits ben acotats, però aniran variant. Igualment, la distància entre planeta i les seves llunes també aniran variant una mica de tant en quant. I, evidentment, no podem deixar de parlar de Galilei, que posa famosament a manifest que tenim tal cosa que es diuen llunes de Júpiter que volten a Júpiter i no a la Terra. I això realment va ser l'última clau clavada al model geocèntric, perquè aquí teníem observació visual de dir no tot gira al voltant de la Terra, hi ha altres centres d'òrbites que són, per exemple, en aquest cas seria Júpiter. Molt important conceptualment i també per fer els càlculs matemàtics posteriors. Tenim més precisió de càlcul, simplement per aquest fet, però també perquè avancem bastant amb el que és el càlcul. I aquí ja comencem a tindre prou elements per començar a raonar matemàticament sobre les dimensions aparents. Què són les dimensions aparents? És quan observa un astre des d'un altre astre, quin serà el tamany del disc que ocupa, d'acord? L'angle d'aquest. I a partir d'aquell moment podem començar a calcular i a veure si amb altres planetes també poden tindre eclipsis. Perquè, clar, si nosaltres tenim el vell model geocèntric, la Terra és el centre de l'univers i té una posició una mica preeminent, una mica diferent de tots els altres planetes. Però a partir del moment on passem a un model heliocèntric, la Terra és un planeta com qualsevol altre. I llavors, si la Terra té eclipsis, els altres planetes bé que han de poder tindre eclipsis també, no? O no? Anem a calcular. Per exemple, podríem tindre un eclipsi de Sol a Mart. Sapiguem que Mart té 2 llunes, no una sinó 2, per què no, no? Sembla el doble de probable. Malauradament, no. Això és un muntatge, Bé, la foto de l'esquerra és real, és d'un Mars Surveyor, em sembla que és, de la NASA, i després a la dreta li he sobreposat el que succeiria si, amb aquesta foto de l'esquerra, si just en aquell moment hagués transitat la lluna més gran de Mart, Phobos, que a més de ser la lluna més gran, també és la més propera a la superfície. I, com veieu, no fa una ocultació total, només oculta una petita part del disc del Sol. O sigui, sobre Mart és impossible tindre un eclipsi solar total, perquè les seves llunes són massa petites vistes des de la superfície de Mart. I és així per tots els altres planetes del sistema solar. O els planetes són massa grans, més grans de diàmetre aparent que el Sol, des d'aquell planeta, o el Sol és massa gran respecte al diàmetre de les seves llunes. O sigui, en un cas com a l'altre, és impossible tindre una ocultació perfecta de la lluna pel Sol, tal com tenim aquí a la Terra, simplement pel fet que aquí a la Terra és l'únic planeta del sistema solar on tenim diàmetres aparents idèntics. De fet, hauria de ser més precís i hauria de dir que on actualment tenim diàmetres aparents iguals, perquè això és una cosa que sabem que la Lluna també migra una mica, té una certa tendència a allunyar-se una mica de la Terra. Molt lentament, tranquils, els americans i els xinesos arribaran sobre la Lluna, però mentrestant que sapigueu que la Lluna està marxant lentament i cada vegada tindrà un diàmetre aparent més petit respecte a el que veiem avui en dia. Però de tota forma, estem en una situació privilegiada respecte als altres planetes. D'acord? Més o menys aquesta proporció d'1 a 4, que era 1 a 400 que teníem. Una mica el que sabien ara a finals d'aquests segles XV, XVI, principis del XVII aquí a Europa, és que realment el sistema solar és molt més divers del que hauríem pogut imaginar. Molt bé, avancem una mica als segles XIX i XX. I llavors aquí ja tenim sobretot Bessel amb els seus elements, que va començar a raonar no en termes de línies. Fins aquell moment,
Pràcticament tota l'astronomia s'havia fet en termes de línies, de trets, de segments, però sense gruix. I a partir del moment on arriba Bessel, ell ja comença a raonar més en termes d'una ombra, però aquesta ombra té un cert volum. Ja és un cilindre o un con, segons com ho vulguis considerar. Què vol dir això? Vol dir que ara pot començar a raonar sobre el fet que un eclipsi de lluna o de sol, és igual, no només s'observarà o no s'observarà, no només això, sinó que s'observarà des d'una certa zona del planeta. I potser en una zona tindrem un eclipsi total, veurem el sol o la lluna, com sigui, completament ocult, però just al costat potser hi ha una altra zona on no ho veurem totalment, sinó que veurem només una ocultació parcial. I això és una mica el que explica aquest diagrama que tenim aquí al costat, també descarregat des de la NASA, encara que teniu els autors originals, Espenac i meus, aquí baix, identificats. Perdoneu. Doncs aquests elements de Bessel permeten de calcular ja quan seran eclipsis totals i quan seran eclipsis parcials en una part del planeta, segons la zona on estem. A partir de... Això ja seria principis del segle XX, no, però del segle XIX encara. A partir d'allà, què tenim? Doncs 19 i 20, sobretot tenim una millora de les precisions dels càlculs. I després tenim una altra cosa, que és el coneixement físic de com és la trajectòria del llum dintre de l'atmosfera. I aquesta trajectòria normalment hauria de ser una cosa bastant rectilínia. No del tot. De vegades hi ha efectes, hi ha la dispersió, hi ha el scattering que es produeix, que vol dir que no totes les llargades d'ona es passaran exactament de la mateixa manera, seguint la mateixa trajectòria. Si voleu, hi ha una mica un efecte com si fos de prisma, de separació de les diferents llargades d'ona, del color vermell, que no fa exactament la mateixa trajectòria que el color blau, i més una certa curvatura de les trajectòries que fa que, per exemple, si tenim un eclipsi de la Lluna normalment es troba perfectament darrere de la Terra i normalment simplement no s'hauria de veure. Hauria d'estar fosc, perquè la Terra està allà bloquejant la llum solar. Doncs sí que es veu una mica. Es veu una mica amb unes tonalitats així com una mica rogenques. Per què? Perquè hi ha una part del llum solar que entra a l'atmosfera terrestre, es desvia una mica més cap al centre i torna a impactar sobre la Lluna, sobretot la part més vermella. El que fa que, això ho poso com a exemple, per dir que al segle XIX i XX tenim l'avanç del càlcul dels ordinadors, que és important, certament, però també tenim altres avenços científics que permeten conèixer ja no l'engròs del moviment dels eclipsis, sinó els detalls, aquests detalls fins que potser la gent observava, però sense poder-los acabar de realment explicar del tot. Llavors, clar, avui en dia, parlant d'ordinadors, en tenim tots a la butxaca. Crec que tots aquí portem almenys un mòbil, no? A la mà. Un bon ordinador, Ojalà el meu primer ordinador fos tan potent com el pitjor dels mòbils d'avui en dia. Doncs, aprofitem-ne. Aprofitem, com que els nostres petits ordinadors de butxaca poden calcular una sèrie de coses, fem unes aplicacions, uns programes que serveixen com a planetari. Llavors, aquesta categoria de programa, bàsicament el que fa és calcular quina serà la posició dels astres, del cel, dels planetes, de les llunes, del Sol, de la Terra, fins i tot dels cometes, fins i tot dels satèl·lits del senyor Musk. Tot això d'aquí, calcular-los en diferents moments, una mica d'aquí al futur. Llavors, aquí he apuntat un, que m'agrada particularment, que us recomano. Per què? Perquè té versió web, té versió per ordinador, per diferents sistemes operatius i també per mòbils. Llavors, si mai hi entreu i ho voleu provar, a mi m'agrada bastant. Teniu un exemple d'aquí a la dreta com podria quedar amb un mòbil. Què és capaç de calcular? Anem a veure. Podeu mirar la data. 2026, agost 28, a les 6:15 del matí. Això què seria? Pues això seria el pròxim eclipsi lunar que veurem des d'Andorra. Simplement he entrat les coordenades d'Andorra, latitud, longitud, 41,5 nord, 1,5 cap a l'est, d'acord? He anat seguint la posició i ell mateix és capaç de
calcular-nos de veure on seria la Lluna i el Sol en aquell moment. El Sol està darrere nostra, la Lluna està davant nostra, Lluna plena, evidentment, eclipsis lunars només es passen amb Lluna plena, i podem calcular en quina direcció ho podem observar. És pràcticament exactament cap a la direcció oest. Si fem la mateixa manipulació, el mateix salàrium per l'eclipsi del Sol, que veieu, aquí estem a l'agost, 12 d'agost, a les 19:41 hores, hora local d'Andorra. Bé, de fet, això seria horari oficial, amb l'horari d'estiu seria les 20 hores 41, més o menys. Llavors, què veurem? Veurem el Sol, i de cop hi haurà alguna cosa que començarà a passar just davant del Sol. Bé, no és que comenci a passar davant del Sol, és el Sol que va més ràpid i passarà darrere aquest altre objecte estrany que es diu la Lluna, i que estarà allà i es produirà l'eclipsi de la Lluna. I aquí, d'aquesta manera, podem saber més o menys no, exactament en quina direcció passarà, exactament a quina hora, i, lògicament, ens podem situar en una bona posició per poder-lo observar si ens interessés. Aquest programari, el Stellarium, molt recomanable. Hi ha altres llocs on podem trobar aquestes dades, evidentment. Tinc aquestes taules que he descarregat a la NASA, una part. També hi ha una altra pàgina web que es diu Time and Date, que també proporciona unes dades bastant interessants sobre en quina zona es poden observar aquests eclipsis. Quines són les previsions? Doncs una de passada, fa 2 dies, 17 de febrer, ja vam tindre aquest eclipsi lunar anular. Ara enteneu que és un eclipsi lunar anular, un eclipsi lunar, però que hi haurà una part de la Lluna que apareixerà darrere d'això. Per què? Perquè segurament la distància Terra-Lluna devia ser bastant gran en aquest cas i doncs va poder veure una mica més gran. D'acord? També teniu la zona d'on és visible. Malauradament no Andorra. 3 de març, mes que ve, ja tenim un altre eclipsi lunar total i es diu de sang. Llavors, per què es diu de sang? Perquè hi haurà aquesta dispersió escàtering de Rayleigh que passarà i serà un eclipsi lunar on es notarà la Lluna especialment vermellosa mentre passi aquest eclipsi lunar. Aquest també és visible, malauradament, centre-sud del Pacífic, Antàrtida, no sé si ho veurem des d'Andorra. Bé, mentida, sé exactament que no es veurà des d'Andorra, malauradament. Perquè està calculat amb els ordinadors. Si tenim l'eclipsi solar total que veurem el 12 d'agost, l'hora d'Andorra, d'acord? Malauradament, aquest eclipsi serà situat bastant cap a l'oest i just al moment de posta del Sol. O sigui, si voleu veure aquest eclipsi solar total, l'únic de tot el segle que sigui eclipsi solar i total visible des d'Andorra, l'últim va ser fa 2 grans cicles, o sigui, fa 108 anys. 108 anys l'últim total, I el pròxim total serà d'aquí 108 anys més, o si teniu interès a mirar-lo, si realment us interessa. L'únic sí que us pregaria una mica de precaució, perquè això de mirar el Sol directament pot fer molt mal als ulls. Lògicament. És la mena de cosa que aquí sí quasi insistiria. No sé, Àngel, si una farmàcia seria un bon lloc per anar a comprar ulleres per veure eclipsis? Algun lloc així una mica contrastat? Dius que no? Però no eren... Segur que n'hi haurà, sí. Segur que n'hi haurà, i sobretot, si anem a comprar les ulleres especials per mirar eclipsis, mirem que siguin ulleres homologades. Sisplau, hi ha un número ISO bastant llarg, val la pena. Val la pena abans de fer-nos mal als ulls, no? Tenim 2 retines, no es poden substituir per res. Doncs, sisplau, filtres i dels bons. En cas de dubte, feu servir els filtres. Si encara teniu dubtes, no teniu cap obligació a mirar el Sol directament. També teniu la tècnica de la projecció, que és simplement agafar un full de paper, fer un forat petit, no?, amb una agulla, i projectar la imatge, per exemple, sobre una paret blanca o sobre un altre full de paper. I a la imatge projectada es veu prou bé com el Sol, el disc del Sol, comença a perdre una mica aquesta mossegada de la Lluna que comença a tapar. Eclipsis lunars, molta atenció, d'acord? Amb això del Sol. Per què? Perquè estem mirant el Sol directament i, a més, la Lluna passa davant del Sol molt ràpidament i quan torna a marxar passarem d'una situació de bastanta foscor, tornem a una situació de moltíssima lluminositat, moltíssima intensitat molt ràpidament. I llavors és el moment on els ulls tenen dificultat per adaptar-se ràpidament i ens podem fer mal. Doncs molta atenció amb això. Si voleu practicar a un altre eclipsi
molt més fàcil, molt menys perillosa. L'eclipsi lunar, molt menys perillós en aquest sentit, perquè, clar, la llum de la lluna és només llum reflectida, doncs molt menys intensa, molt menys perill, perquè nosaltres, doncs el 28 d'agost, teniu un aquí, també serà a una certa hora del matí, 8-9 del matí hora d'Andorra. Què vol dir? Vol dir que la lluna s'està ponent cap al oest. Les dues eclipsis solars total de l'agost i lunar parcial, les dues seran cap al oest, un pèl cap al nord-oest. Ho dic, si us interessa trobar un lloc interessant on poder-los mirar, aneu bastant amunt, amb alçada, i si pot ser en un lloc que tingueu una bona visibilitat cap a l'horitzó, cap a l'oest. Això serà el bon lloc per realment intentar-lo observar. I si no, tranquils, que hi haurà càmeres. Hi haurà moltes càmeres. Molt millor que el que nosaltres podem tindre. Malauradament, nosaltres avui en dia amb els telèfons tenim bones càmeres, no? Molt millor que fa uns anys. Però per fer fotos així d'un eclipsi, molt difícil, realment necessitaríem una lent bastant conseqüent i filtres. I filtres, sobretot eclipsi solar, necessitaríem un filtre també perquè seríem capaços de fer malbé l'element LCD de la càmera. Penseu que hi haurà molts astrònoms fent unes fotos molt xules dels eclipsis, molt millors del que vostès, jo o qualsevol d'Andorra podrien fer. I ho veurem a la premsa, i veurem això, i es veurà molt bé. Ara, això què vol dir? Que no ens hem d'anar allà a mirar l'eclipsi? Anem-hi amb seguretat, anem-hi a ressentir-ho. No? Anem a sentir aquell moment, sobretot l'eclipsi solar, on veurem de cop que es fa de nit. I estem de dia. I és una nit que durarà 1 minut i escaig. Ha de ser una sensació molt estranya, oi? Doncs això és el que pensen els ocells i els animals, que també normalment es comenta molt. Jo no he estat mai en un eclipsi solar total, però es comenta molt que sempre hi ha un moment com de silenci que notes totes les bèsties, tots els animals, tots els ocells que es posen quiets. Estan com una mica confusos, no? Per què? Per què aquest moment de nit en un moment que en principi és de dia i per què al cap d'un moment torna a ser de dia, al cap de només 1 minut i pico? És una mica difícil. L'últim comentari aquí sobre els eclipsis de lluna són eclipsis molt més llargs que poden durar 1 hora, 1 hora i mitja, mentre que l'eclipsi solar és molt més curt, és minuts més que hores. Bé, com acabar, si no parlant una mica de la curiositat humana. Com heu vist, no? Aquí al llarg de tota la presentació hem estat parlant de persones, quasi més que d'eclipsis. No? Sempre tenim aquests fenòmens naturals que qualsevol pot observar, però que de vegades és una mica més complicat d'explicar exactament, matemàticament, què està passant. Remarquem que estem en un planeta una mica estrany, una mica sui generis, no? La Terra i la Lluna, que és un parell d'astres, un duo dinàmic celestial una mica diferent, molt diferent del que trobarem en cap altre lloc del sistema solar. I, novament, tenim tecnologia, i aquesta tecnologia és important i ens permet explicar coses que fa uns anys no ens permetien pas explicar. Us deixaré aquí, de tornar a projectar d'aquí un moment, unes referències aquí de buscadors d'eclipsis, si us interessaran, ara els posaré, i finalment us deixo amb aquesta lluna de sang. La foto no és meva, la foto és de la NASA, lògicament, però que ha trobat molt xula i potser us inspirarà per fer alguna pregunta si voleu. Moltes gràcies. Sense por, Si no, la Presi li toca de fer la pregunta de rigor, Si no ho feu vosaltres. Hola, bona tarda. Nosaltres ben bé no volem fer cap pregunta. Som de la Massana, justament a la Massana, no sé si sabeu que tenim el segell Starlight. Nosaltres estem al Comú i hem vingut justament perquè teníem molta curiositat per conèixer-vos i estem mirant d'organitzar un esdeveniment per aquell dia. És molt complicat, és veritat que a través d'alguna aplicació hem buscat el punt exacte on més segons, perquè segons ens han dit no arribem ni al minut d'aquest eclipse total, que si no tenim entès serà un 98%, si no m'equivoco. Tinc les dades aquí. Llavors, venim una mica, després si podem parlar una mica, ens agradaria també que ens poguéssiu aportar la vostra part més científica, perquè al final nosaltres som més aficionades i ens agradaria poder
poder arribar a ajuntar aquesta gent que no es pugui desplaçar a la zona exacta d'aquest eclipse total i que estigui a Andorra, que pugui venir i gaudir d'aquesta minifesta que anirà acompanyada de diverses coses. Perfecte, doncs en primer lloc celebrar la vostra iniciativa, no? Sé que és bastant important. Us he anat seguint una mica de distància i sé que també heu estat parlant una mica del tema de la pol·lució lluminosa, que és un tema que també a mi em preocupa bastant, sobretot amb l'estat actual d'Andorra i Escaldes. Tornant una mica al tema aquest, faré dos incisos. Primer, l'eclipse mateix, l'eclipse solar del 12 d'agost, estaríem parlant de... Sí, molt poc, 1 minut 37 segons en total, però el problema és que nosaltres el veurem quan el sol ja està just baixant, exactament. M'esteu fent senyal de posta de sol, és això. Des de la Massana, quasi diria que, clar, portar segons qui, que segurament gent molt maca, però probablement no faríem pujar tothom a la cresta de la Coma Pedrosa. Sobretot amb una baixada de nit darrere d'això. Seria una mica contraproduent, malauradament. Mira, nosaltres, a través de l'aplicació que estàvem comentant abans, perquè vam anar justament a... Sí, la fotopils, a través de la fotografia, al punt, clar, al final, a la Massana, bueno, no sé si coneixeu, a la part de cap a dalt, agafes telefèric, el sol es pon just cap a la part de torn. I just allà en frontera amb Espanya és on hem trobat... Sí. Segurament collar de... Sí. Colla de la Botella seria segurament una de les zones on tens més horitzó clar, perquè aquest, recordem que serà oest un pèl més al nord de oest. Això és la zona on realment, o sigui, cap 280, 283, una cosa per l'estil, si la memòria no em falla. Què vol dir? Segurament, des d'allà, des del coll de la Botella, jo crec que pujant una mica la cresta en direcció justament de les pistes podria ser un bon lloc. Seguint la línia de la frontera, diria que tenim prou alçada, encara que les muntanyes del Pallars són prou altes també, malauradament. Jo de la Massana diria que deu ser el lloc potser millor. Sí. Perquè teniu un terreny una mica abrupte. Per cert, ja que estem parlant d'això, si després també us interessa l'eclipsi lunar del dia 28 d'agost, 6 del matí, una cosa de l'estil. Aquest és més fàcil perquè tenim en total, aquell eclipsi lunar, tenim 3 hores i 18 minuts de durada, doncs és molt més fàcil. 3 hores i 18 minuts és molt més fàcil que la gent cliqui una part. Sí que és de nit, negra nit, però també serà visible més o menys amb les mateixes condicions. O sigui, més o menys la mateixa zona i mirant cap a l'oest, en principi. Si no m'enganya, el Stellarium. Ho dic perquè potser és una mica més segur per la gent que estigui fent les seves primeres proves. O els dos, per què no? Sí. No. A veure, l'astronomia és una cosa que es fa de nit. És un joc d'òlibes. És gairebé de dia, ja a les 6 del matí a l'agost. Exacte, Sí. És mirar això i baixar, estem a temps d'esmorzar, perfecte. Sí, tal qual. L'eclipse, la sortida del sol i només no està. Exacte, ja teniu un pla muntat. A més, hem de tenir en compte que, pel que fa a l'eclipse de sol, el mes d'agost fa molta calor. Sí. I llavors, de cop i volta, quan es tapa el sol, aquí tenim un problema. La temperatura de cop. Sí. Aquí tenim un problema que no hem comentat i potser hauria de comentar. Clar, aquí tenim el tema meteorològic pel mig també, i clar, no hi ha cap garantia meteorològic que puguem fer cap observació, perquè malauradament un núvol pot vindre i aparcar-se just al mal lloc, no? Sobretot l'eclipsi del sol, clar, què ens passarà? Tarda, vespre, molt sovint hi haurà formació de núvols així de convecció i és molt possible que tinguem algun núvol en direcció de l'oest. O sigui, aquell eclipsi de sol potser no serà molt fàcil de veure. Val la pena provar, igualment, però potser les condicions no seran ideals. No farem les fotos que faran els de la NASA ni els professionals. Per contra, eclipsi lunar, de nit, és més fàcil que no hi hagi tanta quantitat de núvol de nit. Potser això és un avantatge. No sé, a veure, però dependrem una mica de les condicions meteorològiques, això no hi ha dubte. Esperem que si hi ha una tempesta sigui abans. Exacte. Perquè normalment el dia s'aixeca molt bé, al migdia es tapa, a l'hora de dinar o després de dinar plou i després es torna a serenar. I per tant tenim aquesta possibilitat. Efectivament. Amb astronomia és així, no? S'ha d'anar al lloc.
al moment, i si un té mala sort, doncs té mala sort. Quants astrònoms professionals estan allà que van a observar cada nit i saben que potser a tal lloc de 300 nits potser tindran 5 nits bones en un any, amb una mica de sort. És per això que hom ha inventat els telescopis espacials que no tenen aquest defecte. Per tant, doncs, som afortunats de viure en el planeta que vivim, que és extraordinari i que hem de cuidar més perquè no se'ns faci malbé i perquè puguem tenir ocasió de veure, no nosaltres, sinó els que vindran després, més eclipsis de sol, de lluna, o el que puguin, si és que les condicions són bones. I agraïm al conferenciant, que m'aixeco, posats a fer, agraïm al conferenciant que ens hagi fet totes aquestes referències perquè realment són fenòmens astronòmics que han preocupat la humanitat des de sempre i saber com se les enginyaven en aquell moment, en aquells moments, sempre és enriquim una mica la nostra cultureta personal que ja va prou bé. I agraïm que hagi sigut tan explícit i ens hagi mostrat tota aquesta evolució. Moltes gràcies, Alan. Moltes gràcies a vosaltres.